perquè és un noi excel·lent i sempre ho serà. Jo crec que podries ballar al sereno. El sereno. I què collons és el sereno? Una sardana. Lo que no anem nosaltres, que No anem serenos, Poseu-me el bolso aquí davant. És igual, el que teniu el bolso. Preparats? Posa-me-la, va, posa-me-la. Fem una llagosta. Llagosta! Oh, puta merda tot, home! Cago en Déu, ja se l'ha carregat. I ara què? Ja t'has carregat. Ara què fem, això? Les escombraries, que vols fer-ne, bro? Oh, les escombraries. No te va, això? Esclar, que ara recicleu. Fusta, això. I No, i l'altre què? Això és alumini. És ferro, no? I aquests pèls que surten aquí, què? De camell. O dromedari. De les cepes? Quin és el que té de gepes? I ara què fem? Coi, tu l'alcalde, no? És sossegal, tu? Què dius, que estic entrant aquí els premis de la vaca? Escolta, que m'he carregat un pinzell i no sabem on reciclar-lo, on posar-lo porta a porta. Com és el pinzell? Fusta, això és ferro, no? Sí, metall. Alumini i els pèls. Bronze. La fusta és natural, té vernís? No té vernís, no té vernís. Que no? Doncs la fusta, l'orgànic, el que sigui metàl·lic, els envasos i els pèls, de què són els pèls? De dromedari. Camell. Sintètics. Així és l'orgànic, però això no és un pinzell vegà, No, escolta, Pau, no pateixis que visc a Vidreres i amb Estiret no fan porta a porta i el tinc a tirar allà, vale? Home, no, recicla. Bueno, ja m'espavilaré. Merci. Gràcies, Pau. Gràcies. Adéu, Pau. Adéu. Salut.